Barroc i cares molt joves dalt de l'escenari del Petit Palau. Concert de contrastos per arrencar el Festival Barcelona amb un duel. Handel versus Bach. Són dos compositors que van viure exactament la mateixa època històrica, però que van tenir vides i estils musicals molt diferents. És molt interessant poder-los confrontar. I per posar pau dalt de l'escenari, un expert en la matèria, el director txec Václav Lux, actuant per primer cop a Barcelona. I acompanyat pels quatre solistes guanyadors de la beca Bach Fundació Salvat. They are all young and very talented, and you will hear they are also open to sing with the choir together and really to make music together. And I think this is the most important thing. I és que aquest és un dels principals objectius de l'edició d'enguany. La interacció entre talent jove i talent consolidat. He's really great to work with because he's so intuitive and so... His imagination really comes through, and his energy in his conducting, it's very inspiring. Però l'intercanvi del Barcelona no acaba aquí. Ballades de swing, projeccions de la Filmoteca o un laboratori d'experimentació musical. El festival té clar que vol anar més enllà dels concerts tradicionals i mostrar que Bach pot sonar de moltes maneres. Maria Sancho, TV3, Barcelona.